El projecte La Porta del Món, engegat ara fa uns mesos per l'Associació de Dones Montbanyoles, ha rebut una subvenció de 18.000 euros del projecte Lliures, una iniciativa d'Òmnium Cultural, COP57 i les entitats catalanes d'acció social. L'any 2016 es va posar en marxa aquest projecte per tal de construir un fons econòmic i social estable amb el que dona suport econòmic, tècnic i comunitari a projectes innovadors, emancipadors i transformadors que treballessin per revertir desigualtats, la pobresa i l'exclusió social. Fa uns mesos, quan els primers efectes socials de la Covid-19 començaven a fer-se visibles, Lliures va engegar una campanya de captació extraordinària per donar suport a iniciatives socials que fessin front a aquesta pandèmia. La convocatòria va permetre recollir 150.000 euros, amb els que s'han finançat un total de 9 projectes dels 97 que s'hi van presentar. Un d'ells és aquest restaurant, La Porta del Món, una cooperativa d'iniciativa social sense ànim de lucre gestada per dones de la ciutat de Banyoles de diferents orígens socials i culturals i que s'ubicarà a l'antiga Font de Comes, un cèntric establiment banyolí que va tancar les seves portes. Aquest espai també vol ser un lloc per realitzar-hi les activitats de caire comunitari de l'Associació Montbanyoles i de totes les entitats que vulguin ser-hi, amb la gastronomia i diferents formes d'expressió cultural com a eines per apropar-se les unes a les altres, trencar prejudicis i construir un futur en comú. La cooperativa està formada per dones amb una especial vulnerabilitat social, sovint amb pocs mitjans per transcendir l'àmbit familiar i inserir-se al món laboral. L'esclat de la pandèmia de la Covid-19 va agafar l'entitat a la fase final prèvia a l'obertura del restaurant, que s'ha hagut de retardar. En tot cas, es calcula que pugui obrir les portes aquesta tardor.